Has vist que la natura tot sorgeix d'ella. És font de vida, també. De fet, som natura nosaltres. Vull dir, sense elles no hi seríem. Ho hem oblidat una mica, em sembla, tot això, no? La nostra societat hipertecnologitzada. Ens hem artificialitzat bastant, ens hem oblidat que al final tot ho traiem d'aquí i que si hem arribat on som és gràcies a aquesta comunicació i coneixement que hem tingut sempre de les plantes, també. En això som analfabets totals, eh? Pensem persones cultes perquè coneixem segons quines coses, però som ignorants absolutament en tantes coses, oi? És una saviesa que s'ha oblidat, jo diria, amb les darreres dècades. Vull dir, fins no fa tant sí que tot això ho teníem i ens guiava i també les hores de llum, les estacions, tot això ens feia anar a un ritme que al final és el que som i el que sentim. Cada cop vivim més d'esquena, no? Més al marge de la naturalesa, dels seus ritmes, de tot el que ens diu, no? Totalment, sí. Estem vivint d'una manera artificial i ara des que ens posem les bombetes a la nit ja hem trencat els ritmes. La contaminació lumínica, no? Ens impedeix veure tantes coses. Sí. Ens impedeix tenir aquesta experiència immediata de la naturalesa, no? De la nit o dels estels, de tot. Ara sí, ens hem cregut que tot prové màgicament d'alguna altra banda, però per mi sempre la màgia ha estat en observar com les plantes elaboren i ens ofereixen tants i tants recursos diferents. Aquesta per mi sí que és la màgia veritable. En canvi, ara avui en dia sortir aigua per l'aixeta o que a uns supermercats hi hagi tants de menjar que no sabem d'on surt. Exacte. I moltes vegades no som capaços d'identificar ni això, ni les plantes, tot el que ens dona la naturalesa, no? Sí. Hi ha un poema molt bo del Toni Gomila, a Corà, que també ho recitava en Pau Riba, que ho diu que avui en dia coneixem models de cotxes, els diferents fonts, però que hem oblidat el nom de les paraules i de les plantes, que això ja no ho coneixem. Sí. I ens considerem cultes perquè coneixem les altres coses, però ignorem absolutament. Que són efímeres. Exacte. I en canvi això que és transcendent i que és bàsic per la supervivència, doncs... Sí. Però bé, jo penso que també hi ha bastant d'interès i de retorn cap a això. De fet, diuen allò de solo de lo perdido canta el poeta, i per això una mica ara hi ha com aquesta necessitat de tornar a connectar, perquè també sentim que això ens fa bé i ens dona com una mica de sentit fins i tot quan és tan difícil de trobar-lo. La natura ens cura també, no? De tantes malalties de l'artificialitat i de tantes coses, no? Sí, ens permet com poder-nos escoltar més, poder connectar amb els nostres sentits, poder parar, ens ajuda a trobar el ritme de la respiració, també, que és molt important. Igual com quan toqueu els instruments de vent. Cert. I de la mateixa manera que llegim llibres per conèixer coses, però en canvi no som capaços de llegir aquest llibre extraordinari, no? Que és la naturalesa. A mi això és el que més m'encanta i és el que m'agrada de poder compartir i de poder donar a la gent a saber llegir la natura, perquè en veritat es pot llegir. I de fet, pels antics, abans, les primeres lletres eren les plantes, eren els arbres, vull dir, que tot neix d'aquí i sí, jo penso que és molt bonic poder tenir aquesta mirada de saber llegir el tipus de bosc, les plantes, si hi ha hagut pertorbacions, què ha passat aquí, si haguéssim de menjar aquí, cap on aniríem, tenir una mica això clar.
què hi trobarem aquí, quins medicaments, quins recursos. Exacte. És que al final ho hem fet tot amb les plantes, vull dir que si no fos per elles no hi seríem. Hem fet les cases, els instruments musicals, Els instruments musicals les també. cadires... Mira, bé, Helena, tot. d'allà neix un instrument musical. Home, les canyes, no? Les canyes. Aquí en tenim 4, Aquí tenim uns quants una exemples representació. de canyes d'aquí neix tota una música, la música de Ney, la música del sufisme neix d'aquestes canyes. Neix de la naturalesa, per tant, no? També, Sí. també. De fet, només el vent xiulant entre les canyes Exacte. sempre hi ha donat aquella sensació de Sí. música i de fet, Sí, sí. És molt bonic veure aquest lligam, no?, entre música, instrument i naturalesa, no? També això neix sí, també. de la quasi. naturalesa. No? Sí, la canya també és una planta sagrada, diguéssim, algun tipus de canya i que està associat amb no sé si ho saps, amb el déu Pan, Sí, exacte. que tocava una flauta, la siringa. Exacte. que això ve d'un mite, d'una història que perseguia una nimfa i bé, això passa molt en les llegendes i els mites aquests, que la nimfa s'escapava del déu Pan, que era un sàtir, molt amic de Dionís, i li va demanar al seu pare, que era el déu del riu, que la convertís en canyes, no? Això passa molt, una nimfa que es converteix també en una planta per salvar-se. Sí. I llavors el déu Pan va arribar allà i quan volia agafar la nimfa el que va agafar són unes canyes i entre el vent i el seu sospir va sortir allà com un so i va dir, mira, això serà el record d'aquest amor que jo tinc cap a aquesta nimfa, siringa. Quina peça més bonica, Khalil. O sigui, el ney és un instrument d'arrel meditativa, no? o un instrument musical per fer música. O sigui, quin és l'origen del ney? Música o espiritualitat? Diríem que fem música, evidentment, amb el ney, però la base és, diríem, un element espiritual molt fort. De fet, això neix d'un poeta del segle XIII que escriu una gran obra i que comença aquesta obra, l'autor és Maulana Jalaluddin Rumi, una mica l'inspirador dels dervixos balladors, que la seva obra comença Veixno in ney, escolta aquest ney. I escolta aquest nei, què et diu aquest nei, no? Quina història explica aquest nei, no? I una mica neix d'aquest text, d'aquesta filosofia sufí, per tant, doncs, està estrictament i directament lligat en aquest univers espiritual, sí. Clar, llavors, quan tu toques la flauta, deu haver peces, suposo, peces ja escrites, això serà una improvisació, però hi ha peces. Quan toques una peça, com vius aquest aspecte més espiritual o més meditatiu a través de tocar una peça? El que procurem sempre que interpretem el ney és buscar aquest so, que és un so una mica nostàlgic. Una mica nostàlgic. Suposem que això era una canya que estava en el canyaveral, en el canyissar, que ha estat tallada,
no? I que per tant doncs, està exiliada del seu lloc natural de naixença. I per tant, el so que té és el so de la nostàlgia, enyora aquell, diríem, aquella seva pàtria d'origen, podríem dir. No? Per tant, doncs, què busquem en el so? Doncs busquem provocar aquest estat de nostàlgia de l'origen. I és, en definitiva, la història de l'ésser humà, a la recerca del seu origen. En definitiva, diríem, se'ns està explicant a través de l'instrument la nostra història. Jo l'he trobat un so càlid també alhora, o sigui, té una calidesa, suposo que per l'aire o per el timbre aquest, no sé si és també la calidesa de la casa que enyores, de la nostàlgia, de l'infinit, d'aquella llar. Aquest poeta que et comentava, Maulana Jalaluddin Rumi, diu que el so del ney, que t'explica una història, el ney explica una història a través d'aquest so, no? I ell diu, però no us confongueu quan sentiu, diu, no és aire el que hi ha en el ney, és foc. I Khalil, quan has començat has fet un gest, al final no has fet un gest, al final es fa, al final també o no? Bueno, fem un gest de besar el nei, no? No per idolatrar, però sí per respecte, no? Per respecte al nei, doncs fem un petit gest de fer-li un petó per respecte al que significa, al que representa, per amabilitat amb ell, per educació amb ell, bueno, anem a bufar, doncs anem a fer un bon exercici, no? Els dos, no? En definitiva, el nei també viu del nostre alè, no? Viu, igual que el shakuhachi, viu del nostre alè, no? Sense el nostre alè, el nei, els instruments de vent tenen això, no? Viuen del nostre alè. I és una canya buida, o sigui, és la vacuïtat en forma d'instrument i a més molt simple, no? Sí, jo crec que s'uneixen en aquests instruments tan senzills, s'uneix un principi que per mi és molt bonic i és el principi de la senzillesa i la profunditat. No és un instrument, per dir-ho així, organològicament sofisticat, és una simple canya, clar, ha d'estar molt ben tallada, molt ben, diríem, afinada, etc. Però és molt senzill, és una canya que trobem en els canyissars a peu de carretera, no? Tots els neis tenen 9 trams, tots, 9. Saps quants en té el shakuhachi? 7. Ha de tenir 7 trams. Mira, és curiós. Sí, el 7 és un número de completud també, i el 9 és el 9 és el número lligat en la filosofia sufí, podríem dir una mica, a la gestació, els 9 mesos de gestació. Per dir-ho així, aprendre a tocar el nei, entrar en el món del nei és, diríem, tot un procés de gestació. Néixer, qui s'endinsa en això ha de néixer una mica a un nou naixement. En definitiva, estem parlant, shakuhachi i nei, estem parlant d'instruments que no són merament instruments musicals, sinó que estan dins de tot un univers espiritual que a més és el que els dona tota aquesta, com diríem, tot aquest element simbòlic, no? Tot aquest element simbòlic, 7 trossos, 9 en aquest cas. Perquè, Ramon, per tu la música no és simplement música, segurament que va molt més enllà. Completament. O sigui, la música, abans, diguem-ne, de la bellesa estètica, que hi és, no? Hi ha un... Bueno, fins i tot a vegades pot arribar, quan escoltes Ravel, hi ha un hedonisme també, però per sota d'això, no per sobre, per sota d'això hi ha una arrel molt profunda amb un misteri. I això és el que m'ha portat al shakuhachi. Vaig començar amb el piano, estudiant Bach, Chopin, Beethoven, i m'encanta. Però amb el shakuhachi he trobat un tipus de so que tu comentaves, el so d'aquest de la nostàlgia. I amb el shakuhachi trobo un so molt arrelat amb la natura. Una de les coses que són precioses és tocar aquest tros de bambú, aquesta flauta, en el bosc. I sense els ocells, tot això, llavors toques la flauta i notes la integració total, més que tocar en un auditori, perquè també és molt simple. Bueno, la funda és molt, perquè els japonesos tenen una finura amb les fundes, però després el shakuhachi és també la mateixa canya de bambú, molt senzilla. L'únic que ara m'has fet pensar
que ha de conservar l'arrel. No? I podria ser això, aquest tipus de so que té, que és molt arrelat, molt de terra. Deies, el Ney és molt del foc. I aquí sento molt la terra, l'aire arrelat en aquella llar. No? I això és el que em captiva. El so del shakuhachi també l'has de trobar, no? És a dir, no té embocadura, per tant, doncs s'ha de trobar, no? Sí, clar. No té llengüeta, vull dir, evidentment. El que té és aquest petit bisell tallat, però clar, quan comences... El primer pas és, diríem, trobar el so. Sí, quan et neix el so al principi t'emociones i arribes a plorar, perquè el primer dia fa... Sé de què em parles. Sona així. Sí. I el primer dia que et sona dius, he vist la llum. No has vist res, però està començant a despertar-se. Gairebé és com un peatge que aquests instruments ens posen, no? I és una enorme dificultat. De fet, hi ha molts practicants del shakuhachi que s'hi acosten per el tema de la mística, de la meditació, i molt sovint abandonen perquè no tenen la paciència d'enfrontar-se amb aquella dificultat tan forta. Toco l'inici de Tamuke. Tamuke és un honkyoku que és posar les mans en actitud de pregària. Que et volia fer una pregunta sobre... Hi ha tempo en la música per Ney, així com a la música occidental, hi ha compàs, hi ha pulsació. Toques amb tempo? Diríem, hi ha dues coses. Abans comentàvem, no? Hi ha algunes peces escrites, per dir-ho així, i que ara les tenim en partitura, en pentagrama, i evidentment les toquem a tempo, evidentment. Però després hi ha aquesta altra part, el que hem sentit una mica, que diem de taksim, d'improvisació, per dir-ho així, però improvisació dins d'un makam, dins d'una escala musical, torno a dir, en el qual diríem aquí no hi ha tempo, per dir-ho així. Aquí diríem, són frases. No hi ha compàs ni valors musicals, ni durades de les figures. En aquest segon àmbit, no. Això passa mateix amb el honkyoku que he tocat, que en el honkyoku no hi ha pulsació, no hi ha temps. El que hi ha és mà, que el mà és com l'espai que necessita algun esdeveniment per viure. El diàleg aquest entre respiració i silenci, entre respiració i pausa, és molt bonic, jo crec, en els instruments. Aquests que demanen un temps, diríem, pausat, no? Pausat. Però fonamentalment és això, no? I clar, en definitiva, com a éssers humans, nosaltres tenim en la respiració, jo m'atreviria a dir que trobem les claus interpretatives de què és viure, no? De què és viure. El shakuhachi, en el Festival Espurnes Barroques, el podran escoltar en un concert que li dona una dimensió onírica de somni, com d'un viatge cap a aquell espai que no podem controlar, però aquell espai que hi és, que està allà, però que la ment se n'ha anat. I juga juntament amb dos instruments de la tradició més occidental, que són el clavicèmbal i la viola de gamba. De manera que unim a través d'un viatge de somni, Orient amb Occident, amb aquests tres instruments. I també farem
un taller meditatiu també en el Festival Espurnes Barroques, amb bols de cristall de quars, que són uns instruments que creen un so que té d'ubiquitat sonora. Realment no el pots situar. Així com el ney, el shakuhachi, són instruments que focalitzen molt, el bol de cristall expandeix el so. Llavors, en aquest concert meditatiu, en aquest núvol de so, aquesta atmosfera, doncs introduirem el shakuhachi per crear una experiència. Quin dia serà això? Quin dia tindrem aquesta oportunitat? A la segona quinzena del maig. Ara hauria de mirar l'agenda. El 24, jo crec que deu de ser. 24, val, doncs el 24. 24, jo crec que 24 i tu també fas alguna cosa el 23. Exacte, perquè el 23 presentarem el Ney a través de... Doncs et vindré a escoltar. Jo també el 24 ja empalmarem. El 23 al Sufi Neva Ensemble de Turquia doncs presentarà el Ney juntament amb d'altres instruments propis de la tradició sufi i s'acompanyarà també de música i de dansa mevlevi, dansa dels dervixos lliradors, que una mica el Ney també és l'instrument protagonista, diríem, d'aquest tipus de manifestació, i això serà el dia 23. Per tant, 23 i 24 tindrem una cita molt bonica amb Ney, shakuhachi i les espiritualitats que envolten aquests dos instruments tan bonics. I tant, serà molt bonic aquest cap de setmana.